Suma't a la lluita per uns preus dignes. No pot ser que cobrem el que sobre quan tots els altres intermediaris s'han quedat la seva part. Cal que eliminem la venda de resultes i que firmem contractes quan entreguem la fruita al nostre magatzem. Hem de rebre els ajuts directes a la PAC, sí o sí, i hem d'aconseguir crèdits en millors condicions. Hem d'aconseguir que les assegurances siguin més barates, perquè així siguin més accessibles per tots els agricultors, sobretot pels professionals i pels joves agricultors. Des de JARC ja hem aconseguit una rebaixa, però n'hem d'aconseguir més. Ens oposem amb una nova taxa per promoció. Fins abans no tenir un preu de venda millor. Pagar més per perdre diners no és una opció. A JARC som productors professionals com tu. Treballem junts pel sector, pel territori i pel futur. La teva activitat és essencial. El teu vot també. Vota JARC.